Hola, us esperem aquest divendres amb la companyia Esmussol, que presentarem divendres i dissabte a Llop, de Rafa Gallego. Llop, bàsicament, és la història d'una dona que crida, d'alguna manera, i vol fer sentir la seva veu en una societat on, de cop i volta, se la demana que calli i que estigui tancada per protegir-se de l'amenaça que suposa ella mateixa cap a aquesta societat. És una obra que parla de les pors, que parla de les proteccions que exercim sobre les persones, d'amor, també parla d'alguna manera, i de la llibertat. Aquesta és una obra especialment que posa èmfasi a la veu de la dona. Ella és la protagonista, ella és la que molesta i d'alguna manera és la que s'ha de sacrificar. La companyia Esmussol, com ja coneixeu, són en Pere Terrassa, en Biel Vizquerra, la Toti Fuster. Ha sigut un treball amb ells super gratificant i emocionant. Hem anat construint amb en Rafa, que també ha participat en tot el procés de la dramatúrgia i d'anar canviant cosetes segons anàvem construint aquest lloc. L'origen del Llop, en realitat, l'hem de situar al torneig de dramatúrgia, perquè allà presento un text sobre la repressió, sobre els prejudicis, sobre la persecució de les persones o les persones per les seves idees, i això me serveix de material de base, que canviem totalment, perquè no tot i Fuster diu que aquesta peça ha de créixer i s'ha de representar, i a partir d'aquí jo li proposo o li dic que sí, que d'acord, però que voldria donar-li un poquet la volta, no? Llavors, per exemple, el personatge masculí, que era el protagonista, es converteix en una dona, i allò de la persecució per les idees ja és la persecució per moltes coses, i això és allò que connecta, diguem, en la contemporaneïtat, no? O sigui, perquè les dones són apartades o malmenades directament, no només per les idees, de vegades perquè són guapes, de vegades perquè són canònicament lletges, de vegades perquè no són normatives, de vegades perquè són fortes, de vegades perquè són febles, de vegades perquè són poderoses, és igual. Al final els hi passa la majoria de coses que els hi passa perquè són dones, no? I és un poquet l'essència d'una obra que després té molt de fils i moltes subtrames i també és allò que hem intentat, moltes lectures, no? És una obra que tampoc se situa en un context històric determinat ni en un lloc determinat, i com se diu, en qualsevol moment de l'obra és la història d'una dona que podria ser la història de moltíssimes dones que tots coneixem. Totes. Som la Toti Fuster, actriu, membre de la companyia Esmussol. Vos esperam dia 1 i 2 d'octubre aquí a l'estrena de Llop, que és un test d'en Rafa Gallego que posam en marxa en Esmussol, en el que pretenem mostrar i reflexionar sobre amor, repressió, i aquesta vegada ho fem des del punt de vista d'una dona que està amagada, que suposa que sigui una dona i perquè és una dona. Crec que en aquest procés és d'agrair que mos arribés un text en el que hem pogut evolucionar i que s'ha modificat amb l'ajuda de tota la companyia i amb la generositat de l'autor, i amb aquesta producció de l'Ajuntament que aposta per la professionalització de les arts escèniques. Així que totes i tots convidats a l'estrena d'aquest espectacle. Hola, ja som en Biel Vizquerra, som actor de la companyia Esmussol i ja tenim preparat aquesta història Llop, que estrenarem divendres. I només això, convido-vos a que vengueu, que us volem donar a conèixer aquesta història d'una dona que la tenim amagada, i perquè vengueu a descobrir com evoluciona aquesta història, quins són els motius i tot el que hem anat descobrint nosaltres a darrere aquest test i com ho hem anat construint, i que ens fa moltes ganes que ens acompanyeu amb això. Les entrades són gratuïtes i res, que vos esperem divendres i dissabte a les 8.